Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort, que trobis el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg. Tenemos un vecino que se empeña una y otra vez en ser el único con el derecho a decidir, pero con el derecho a decidir sobre todos y todas. Es el único que decide con qué cartas se juegan y con qué tapete se juega. Y desde luego nosotros tenemos claro que no vamos a jugar con esas cartas y en ese tapete. Fa falta que en el Parlament de les Illes Balears se digui ben fort que la independència és la solució. Si no és amb la independència, com millorarem la vida de la nostra gent? Hem de ser capaços, si en el cas del Principat de Catalunya, Convergència i Unió i Esquerra acorden fer un referèndum d'independència, hem de ser capaços una cosa molt més senzilla, que és que l'espai de l'esquerra nacional a les Illes Balears faci un pacte per sobreviure. La diferència entre nosaltres i ells no és que nosaltres siguem independentistes i ells no, No és que nosaltres votarem que sí i ells que no. La diferència és que nosaltres volem que la gent voti i ells no volen deixar votar la gent. Que cada espanyol pagui amb impost 4.000 euros cada any, surt que un 14% dels seus imposts aniran a rescatar bancs. Però és que en el cas de les Illes Balears, un 48% dels nostres imposts va a rescatar Espanya. No serà fàcil. D'acord, no serà fàcil. Però si no som independents, algú em pot explicar com millorarem la vida de la nostra gent? El mateix diu, no, és que la gent això de català no ho entendrà i entendrà alerta. El 93% dels pares han triat escolaritzar els seus fills en català. El Principat de Catalunya farà un referèndum. I què passarà si l'estat espanyol diu que no es pot fer? Doncs que nosaltres ho farem. Oh, però i si diuen que no es pot fer? Doncs ho farem. Però i si diuen que no es pot fer de cap manera i que a més, si es fa, s'enfadaran molt? Nosaltres què farem? Ho farem.